Sí, la suspensió és més llarga i, a mi em va millor. Sí, però, Ei, què oh, bon tal, com esteu? President. Bon dia, president. Ja hi bon, tu... bon dia, bon Bon dia. Artur. Bon dia. Aquí tens el teu dònut. Te mastegat abans perquè no te'n nueguis. <laughs> Bé, com ja sabeu, abans del 27 de setembre s'han de fer moltes coses. Sí. Reactivació econòmica, crear ocupació, polítiques socials... Hem de ser autocrítics i reconèixer que tenim el país descuidat. Sí. Per culpa de Madrid, és clar. Si no actuem aviat, passarà com amb el cabell del masco, que després no hi ha qui ho arregli. No és res personal. Cap problema, president. Per tant, ara el que farem és entrar a la sala de reunions i començarem... Eh, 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 ai, coi, com, com es diu quan... Quan fas lleis i coses... Eh... Governar? Exacte. Molt bé, sempre has estat molt bona, tu. No sé què coi hi fots, a Unió. Doncs som-hi, a governar, perquè qui és el govern dels millors? Uh... Ah... El grec! Nosaltres, hòstia! Vinga, ah. som-hi! Som som ei, ei, què feu? La sala de reunions és cap allà. No, la sala de reunions és cap aquí. Segur? No ens reuníem a la sala de baix? No. Ah. Però on és la sala de reunions? No es pot haver perdut. És aquí, és aquí. Coi, és aquí. És aquí. És aquí. aquí baix. És que... Ah, no. Com pot ser? On és la sala de reunions? No ho sé, tant que no la fem servir, que no recordo on era. Ja. L'últim cop que la vaig veure va ser quan vam aprovar el retorn de l'impost de successions. I pel que recordo, des de la finestra es veia el pati dels tarongers. Doncs aleshores ha de ser aquí. Ah. Ah! Era el bany de les senyores? No, era la sala dels efectes d'àudio. Prou diversions. Necessitem un lloc des d'on prendre decisions. Hem de trobar la sala. Sí, sí a veure, som-hi. Va eh... venir d'aquestes aquí, que no han anat. Sí, doncs, eh... No l'heu trobada? Eh? No! Nois, la sala de reunions no l'he trobada. Però sabíeu que al segon pis tenim solàrium? I on ens reunirem? Oh. Així doncs estem d'acord en aplicar aquesta taxa per desenvolupar un pla de suport a les famílies. No! Que guai és governar. Ho veieu? Reunir-nos aquí és la millor manera d'estalviar temps. Toma-li!